El projecte és fer responsables els nens de la seva salut en quant a la higiene de la postura quan estan asseguts a dins l'aula. Aquesta és la primera part. I la segona part és poder col·locar un giny per reposar els peus per fer efectiu i possible aquesta higiene de la postura. Està pensat, el beneficiari és els nens i nenes de 6 a 12 anys. Hem posat aquesta franja, pot ser molt més, pot ser 12 a 16, pot ser molt més, però hem pensat per 6 a 12. Ara, qui participa socialment d'aquesta alça? Moltíssima gent, perquè qui fa el premuntatge de l'alça? Un taller ocupacional, persones amb discapacitat psíquica. Qui ajuda a muntar l'alça a la cadira? Un club de persones amb trastorn mental que de forma voluntària utilitzen el seu temps per fer prevenció de la salut amb nens sans. Per mi això és un valor transformador enorme. Per qui, què en fem del benefici econòmic d'aquesta alça? Reinvertir-ho en salut amb nens amb lesions neurològiques que aquestes lesions afecten el moviment i la postura. La nostra proposta és una proposta econòmica, sostenible i que fa un canvi en els valors de cuidar-se.